A Terrassa comença una nova etapa en la participació ciutadana mitjançant un procés permanent. El termini per presentar propostes als plans d'actuació municipals està obert des d'aquesta setmana, però ja no es farà en base a processos anuals amb calendaris tancats com fins ara. El passat mes d'octubre, la trobada estatal del moviment 8M va acordar convocar pel proper 8 de març una nova vaga feminista. Serà la segona consecutiva després de la de l'any passat, de gran repercussió a Espanya, i que també va tenir rèpliques a nivell mundial. A Terrassa, els col·lectius feministes han estat treballant per a aquesta jornada de mobilització i aquest dilluns han convocat la primera assemblea oberta a la ciutat. Sant Cugat del Vallès tancava l'any passat amb 36 robatoris amb força a domicili, menys que l'any anterior, el que significa una reducció d'un 5%. És una dada que contrasta amb el context català, on aquest tipus de delictes ha patit un increment del 10%. Bona tarda. Ha començat ja una nova etapa en la participació ciutadana als PAM, els plans d'actuació municipals a Terrassa, mitjançant un procés permanent. Des d'aquesta mateixa setmana es poden presentar propostes que hauran d'obtenir com a mínim 500 suports. Comença una nova etapa en la participació ciutadana mitjançant un procés permanent. El termini per presentar propostes als plans d'actuació municipals, PAM, està obert des d'aquest dilluns, però ja no es farà en base a processos anuals amb calendaris tancats com fins ara. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol crear un espai d'interacció i col·laboració de la ciutadania sempre obert a les seves aportacions. Així, en qualsevol moment, les persones registrades a la plataforma Participa a Terrassa podran presentar les seves propostes i donar suport a les d'altres. També podran fer aportacions les associacions i col·lectius de la ciutat per la mateixa via. Les propostes podran ser sobre qualsevol aspecte de l'acció municipal, preferentment sobre 6 eixos: persones i igualtat d'oportunitats, economia, empresa i ocupació, educació, cultura i esport, convivència ciutadana, via pública i gestió de l'espai públic, medi ambient i sostenibilitat, i finalment transparència, participació, qualitat i govern obert. La Secretaria Tècnica comprovarà que compleixin els requisits establerts a les bases i, si és així, podran rebre els suports. Quan una proposta superi els 500 suports, els serveis tècnics municipals redactaran un informe indicant també el seu pressupost. El termini per aquest tràmit serà de 2 mesos, 3 si l'actuació requereix d'inversió. Finalment, la Junta de Govern Local és l'òrgan competent per aprovar les propostes i incorporar-les als pressupostos. Per a més informació, es pot trucar al Servei de Qualitat Democràtica o anar presencialment al punt de voluntariat. Complementàriament, s'oferiran sessions presencials de febrer a maig, una cada mes. La xarxa feminista ha fet una crida a participar en les mobilitzacions previstes per avui en solidaritat amb el col·lectiu feminista andalús. L'objectiu és exigir que no es negociï amb els drets de les dones, denunciar una llei de violència de gènere insuficient i alertar de l'amenaça d'involució amb la irrupció de l'extrema dreta. En el cas concret de Terrassa, la cita és a les 7 de la tarda al Raval de Montserrat. D'altra banda, es prepara ja la vaga feminista del 8 de març, que centrarà la protesta en les cures i els treballs feminitzats. El passat mes d'octubre, la trobada estatal del moviment 8M va acordar convocar el proper 8 de març una nova vaga feminista. Serà la segona consecutiva després de la del 2018 de gran repercussió a Espanya i que també va tenir rèpliques a nivell mundial. A Terrassa, els col·lectius feministes han estat treballant per aquesta jornada de mobilització i aquest dilluns han convocat la primera assemblea oberta a la ciutat per tal de recollir propostes. Formen part d'aquest moviment les entitats feministes, els sindicats CGT, CNT i COS, Arran, CDR Feminista i sindicats d'estudiants. El comitè de vaga feminista de Terrassa vol que la reivindicació del proper 8 de març giri entorn de la feina que fan les dones en les tasques de cures.
serà tant una vaga de treball com ha sigut més o menys fins aquests últims anys, no? Entenent de reivindicant la bretxa salarial, les desigualtats en les oportunitats que tenim les dones per arribar a certes posicions, però també se centrarà en una vaga de cures, de treball reproductiu, per remarcar normalment en els nuclis familiars qui assumeix les tasques de cures, etcètera, etcètera, que normalment són les dones, que implica això, la pressió social, etcètera, etcètera. Un altre dels objectius de la vaga de 24 hores és que tingui especial incidència als sectors més feminitzats, que denuncien els col·lectius feministes, també són els més precaris, com l'educació i la infermeria. En aquesta primera reunió s'han creat les primeres comissions de treball. La propera assemblea oberta, que també serà no mixta, serà el 28 de gener en un lloc encara per determinar. Terrassa en Comú vol que el govern de Pedro Sánchez garanteixi el dret a l'habitatge i limiti els preus del lloguer. Considera insuficients els canvis normatius que vol introduir i l'acusa d'estar cedint a les pressions dels lobbies immobiliaris. Terrassa en Comú presenta un acord de junta de portaveus perquè la ciutat es posicioni en contra de la modificació de la llei d'arrendaments urbans que el govern de Pedro Sánchez intenta aprovar per decret llei perquè la reforma no preveu limitar l'augment dels preus del lloguer dels habitatges. Amb aquesta reforma que ha de ser ratificada pel Congrés, no s'aturen l'augment de preus del lloguer provocats pels fons voltors, principals responsables, segons la reiterada denúncia de la TEC, de l'existència d'una bombolla en els habitatges de lloguer. Interpel·lem de forma contundent al nostre alcalde, Alfredo Vega, i li demanem que en nom de l'Ajuntament de Terrassa adreci una carta al president del govern manifestant el seu malestar per la retirada de la regulació del preu abusiu dels lloguers, que també manifesti la seva decepció perquè aquesta retirada hagi estat fruit de la pressió dels fons voltors, que són els que realment estan generant en gran part aquesta bombolla de lloguers, i que al mateix temps manifesti que Terrassa suma la petició d'altres ajuntaments per tenir la possibilitat de poder intervenir en els preus de mercat de lloguer com a ciutat especialment tensionada. La proposta del govern central només planteja allargar el contracte de lloguer dels 3 als 5 anys, la qual cosa, segons Terrassa en Comú, encara pot crear un efecte contrari al de protegir les famílies amb pocs recursos. La TEC, especialment sensible en el tema de l'habitatge, denuncia que en 6 mesos a Terrassa el preu mig del lloguer ha pujat en 100 euros i que el 84% dels desnonaments dels últims 5 anys estaven en règim de lloguer. A Terrassa hi ha 94 sol·licituds per un pis d'emergència social, és a dir, que 368 persones estan a un pas de trobar-se al carrer. Esquerra Republicana de Catalunya vol un espai que sigui un referent de les polítiques feministes a la ciutat. Aquesta Casa de la Dona, com l'anomenen els republicans, oferiria serveis, formació i també cabuda a entitats i associacions. Segons diuen, aniria més enllà que l'actual Casa Galèria. Esquerra Republicana de Catalunya proposa la creació d'una Casa de la Dona Terrassa que aglutini diversos serveis i sigui alhora un espai per les associacions, que doni resposta a les necessitats de les dones i que esdevingui un referent a la ciutat. Els republicans emmarquen aquesta proposta en la voluntat d'un canvi feminista real per Terrassa, atenent a la diversitat i que sigui interseccional. Aquesta Casa de la Dona oferiria servei d'assistència jurídica, un servei jove, espai per les associacions, formació i documentació, entre d'altres. Un espai que recull les funcions que ara té la Casa Galèria, però que vagi molt més enllà, que no doni només serveis, sinó que també generi projectes i creï comunitat i xarxa. Un espai, en definitiva, centrat en la lluita per la igualtat i contra totes les discriminacions que patim les dones. Proposem crear un nou espai municipal que esdevingui un punt de trobada i de referència per a les dones de la ciutat, i alhora que sigui la seu dels serveis i recursos específics i especialitzats adreçats a les dones, a més de ser utilitzat com a seu per totes aquelles entitats feministes de la ciutat. Esquerra Republicana proposa instal·lar la Casa de la Dona en algun espai fabril buit o pendent d'un nou ús, com podria ser el Vapor Ros o l'AEG. Seria per als republicans un homenatge a les dones obreres que van lluitar per millorar les seves condicions de vida. Sant Cugat del Vallès ha tancat el 2018 amb 36 robatoris amb força a domicili menys que l'any anterior, el que significa una reducció d'un 5%. Es confirma, per tant, la tendència a la baixa, que ja van avançar els Mossos d'Esquadra.
en aquest tipus de delictes, que només han augmentat en un 81% en el cas de Valldoreix. L'any 2018 s'han produït 664 robatoris amb força a domicilis a Sant Cugat, 36 menys que l'any anterior. Són unes dades que contrasten amb el context català, on aquest tipus de delictes ha patit un increment del 10% i també amb la tendència a la ciutat, que no havia deixat d'augmentar en els darrers 12 anys. Un balanç positiu que fa estar satisfets els responsables de seguretat del municipi, que no es conformen i seguiran treballant perquè les dades continuïn a la baixa. Estem molt satisfets per això, perquè no és fruit de la casualitat ni molt menys ni la improvisació. Ara els hi donaré indicadors que van acorde amb aquesta baixada de robatoris a domicili. Tot i així, nosaltres no baixarem la guàrdia, no ens conformem amb aquesta reducció, que ens hauria agradat que fos més alta. Per barris, aquest tipus de delictes ha disminuït a tot arreu, menys a la Floresta, on s'han mantingut exactament igual, i a Valldoreix, on han passat de 84 al 2017 a 152 al 2018, un augment del 81% que des de Mossos asseguren que seria major si no s'hagués intensificat aquest estiu el dispositiu especial coordinat entre la policia catalana i la local. Per a l'Ajuntament, de fet, aquesta coordinació i cooperació entre cossos és un dels pilars bàsics de l'estratègia en matèria de seguretat. Crec que avui toca agrair aquesta coordinació policial que hi ha i que permeten que tinguem aquestes dades positives en un moment en què Catalunya es registra un 10% més de robatoris amb força a domicilis. A Sant Cugat aquest 10% es redueix a un 5%, però continuem estant preocupats per la seguretat de la nostra ciutat. Pel que fa a detencions, el 2018 han augmentat un 15%, passant de 160 a 185. També s'han incrementat en un 20% les identificacions, tant de vehicles com de persones. En el còmput global, el conjunt de delictes contra el patrimoni s'ha reduït un 4,8%. I al recinte firal de Terrassa, el Saló Juguem va comptar durant 7 dies, durant una setmana de les festes de Nadal, amb una afluència constant de públic que gairebé es va acostar als 8.000 visitants. Davant d'aquest increment, els organitzadors anuncien que la pròxima edició del Saló Juguem també obrirà més dies al matí. La pròxima edició del Saló Juguem al recinte firal podria obrir més d'un matí, com ha fet aquest any, i oferir més hores d'oci i entreteniment per a joves i infants durant les vacances de Nadal. Des de l'Ajuntament es valora positivament l'organització de la Fundació La Xarxa, tant pel que fa a l'afluència de públic com al tipus d'activitat participativa, educativa i integradora. Està en la línia del que volem que passi en el recinte firal durant aquests dies, aquest oci infantil, familiar, doncs succeeix de forma, diguem-ne, nombrosa, no? Hem arribat gairebé als 8.000 visitants, una miqueta més que l'any anterior, i pel tipus d'activitat i rebuda i comentaris, doncs n'estem satisfets. L'any vinent intentar obrir algun matí més per també esponjar més, perquè l'assistència dels esplais es valora positivament en aquest sentit, i també doncs que la franja del matí en determinades dates pugui també ser més efectiva i facilitar també l'accés a altres usuaris. Les activitats, així com les actuacions que també hi ha, és la línia que volem mantenir i enfortir. El Saló Juguem ha obert durant 7 dies aquestes vacances de Nadal amb una afluència constant de públic que gairebé han arribat als 8.000 visitants. En especial cal destacar l'entrada del dia 1 de gener amb la poderosa presència del patge Xiu-Xiu, que va atendre centenars de peticions als Reis d'Orient. També va funcionar molt bé el dia 3, l'únic dia que el Saló va obrir al matí, per als més de 500 infants que aquest hivern han participat dels casals municipals. A banda del lleure i la diversió, les propostes incorporaven la difusió de valors amb activitats educadores i integradores. Especial atenció mereixen els espais destinats a les entitats com Creu Roja o els cossos d'emergències com els bombers i la policia municipal. El Saló es completava amb una zona de tallers molt variats i de diverses temàtiques, i un espai on cada dia d'obertura del Saló s'hi va fer un espectacle de màgia, circ o dansa. El Teatre Principal ha estat escenari aquest dissabte a la tarda del Festival Benèfic del Centro Cultural Andaluz Alcalá La Real i Comarca a Terrassa. L'acte s'ha fet en benefici de l'entitat Prodis, Prodiscapacitats. L'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, acompanyat dels regidors de capacitats diverses de Presidència, Adrián Sánchez i Javier García, respectivament, han assistit a aquesta activitat. El Centro Andaluz de Alcalá La Real, amb seu al carrer Mossèn Àngel Rodamilans de Can Anglada, és una de les entitats més actives de la ciutat, amb l'organització al llarg de l'any de trobades, rocieres, balls i cants tradicionals, també per la seva aportació i col·laboració en obres benèfiques com la que s'ha viscut aquest dissabte a Terrassa.
Obrim els esports parlant de waterpolo. Doble victòria del Club Natació Terrassa en el primer partit de l'any. En categoria femenina, el conjunt de Xavi Pérez va derrotar per 4-13 el Concepción Ciudad Lineal de Madrid, l'últim classificat en un partit de pur tràmit. I a la Lliga Premat masculina, triomf més que ajustat dels de Dida Covacho a la piscina del Mediterrani, partit que encetava la segona volta. Els agarencs van guanyar per 6-9 en un escenari sempre complicat. El Terrassa va manar en el marcador gran part del partit i l'últim quart dominava per 4 gols de diferència, 3-7, però un parcial de 3-0 dels barcelonins va estar a punt de posar en perill la victòria. Els de Covacho continuen segons amb 30 punts abans de rebre aquest vespre el Club Natació Catalunya en partit avançat de la 13a jornada. I la nota negativa la tenim en el bàsquet femení. Un tercer quart nefast passava factura al Club Natació Terrassa a la pista del Roser de Barcelona, on sortia derrotat de 14 punts. L'equip agarenc és cué a la classificació de promoció de descens abans de rebre l'Almeda, el líder invicte de la competició. El Club Natació Terrassa ha començat el 2019 amb derrota a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Dissabte va perdre per 68-54 a la pista del quart classificat, el Roser, tot i que va deixar escapar una bona oportunitat de sumar el quart triomf de la temporada. La posada en escena de les agarenques va ser molt bona, tot i comptar amb l'absència de la seva millor jugadora, la pivot Carla Escuert. El primer quart va ser molt equilibrat, amb Maria Olmo molt inspirada en el tir exterior, autora de 3 triples en els primers 10 minuts, però els 10 següents van ser encara millors. El parcial va ser de 9-17 i les de Josep Miquel Bossacoma van marxar al descans amb 7 punts d'avantatge, 27-34, en un període on el protagonisme ofensiu va recaure en Valentina Nieves, Berta Martín i Anna Vidal. Incomprensiblement, però, la dinàmica va ser totalment oposada a la represa. El Terrassa va sortir sense tensió defensiva a la pista, sense idees en atac, fins al punt que el Roser no només va capgirar el marcador, sinó que va obrir una escletxa que va ser definitiva. Parcial de 20-2 per iniciar l'últim període amb 11 punts de diferència. Tot i els intents agarencs per reaccionar, les barcelonines ja no es van deixar sorprendre. Sabíem que ja sortirien dures al tercer quart, teníem l'avantatge de 7 punts, però clar, el que no pot ser si nosaltres sortim badant, faltes, i en un minut i mig ens recuperem tota la feina de la primera part. Tenim una mentalitat molt dèbil. En molts partits ens ha passat aquest any, que quan les coses rutgen anem cap a dalt, fiquem, però quan se'ns acosta ens sembla que ja s'ha acabat el partit. Sense manda 10, se'ns acaba el partit. Tot i així, a l'últim quart ens hem tornat a ficar 4, però cansant-s'hi, vas al límit, ja no arribes. El Club Natació Terrassa ocupa l'última plaça de promoció de descens abans de rebre diumenge l'Almeda, el líder de la Lliga i equip que encara no coneix la derrota. Tampoc va ser una bona jornada la primera catalana masculina amb derrotes per al Club Natació Terrassa i Esfèric. El conjunt de Vicente Gómez va perdre per 65-78 contra el Ramon Llull, un dels últims classificats. Els agarencs van dominar gran part dels dos primers quarts, però un parcial de 0-10 en els últims 2 minuts del segon període va ser un punt d'inflexió en el partit. La reacció local no va arribar a la represa i els barcelonins van seguir eixamplant les diferències. Des del tir lliure es van encarregar de gestionar la renda en el marcador. El Club Natació Terrassa, amb un partit pendent per disputar, és novè a la classificació. L'Esfèric, que va caure per 68-60 contra el Safa Claró, ocupa el 12è lloc. La sala de conferències de la UPC de Terrassa acollia aquest dilluns a la tarda la conferència que ha pronunciat l'escriptora Najat El Hamj sota el títol de Arrelar llegint. L'activitat ha estat organitzada per l'associació Actes amb l'entrada lliure. De fet, Najat El Hamj ha obert la programació d'aquest any d'Actes. L'escriptora catalana d'origen berber i establerta a Vic, Najat El Hamj, considera que per arrelar en un lloc no n'hi ha prou en viure-hi i entendre'l, cal un vincle molt més profund que ens faci sentir part d'aquest lloc. La literatura pot ser un element de pertinença molt poderós. Permet conèixer en profunditat els altres fins al punt d'esborrar les fronteres que ens separen. Gràcies. He estat uns quants anys aquí abans de venir nosaltres. No tinc cap record als països nord enllà on molts homes feia dècades que emigraven.
La programació infantil de la nova del CAET presenta enguany 4 propostes en col·laboració amb el grup La Xarxa de Terrassa. Totes es poden veure al Teatre Principal i a les 6 de la tarda els diumenges. La primera es feia aquest 13 de gener com a Charlie Mack de protagonista, el qual ha presentat el seu espectacle formidable. Ara podem veure imatges d'aquest espectacle on la màgia, les emocions i la il·lusió s'han unit en aquest espectacle que ha despertat els sentiments i no ha deixat indiferent a qui decideix entrar al Teatre dels Somnis, el Teatre de la Màgia. Entre tots els espectadors s'ha creat un somni que es desenvolupa al llarg d'aproximadament una hora i en el qual hi intervenen, com no podia ser d'una altra manera, els jocs de mans. Ha sortit malament. Bueno, ja sé què farem, no passa res. Que alguna altra persona em deixi un bitllet de 50 euros, sisplau. Tornem a començar. Fins al 2 de març es pot visitar l'estudi Tigomigo de Terrassa, del carrer Vivaret, l'exposició Vera i Victòria, de Marc Sáez. A través de fotografies intimistes, Marc Sáez ens narra històries en les quals poesia i reflexió es donen la mà. Profundament humanista, els seus treballs enterren les seves arrels en el tema social i en l'antropologia, qüestionant aspectes com el gènere o la identitat. De fet, la fotografia de Sáez presenta una mostra intimista sobre la relació de dues dones, una d'elles transsexual. Amb imatges d'aquesta mostra a Tigomigo acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, bona tarda. When would you let me know? Sing it over. When would you let me know? Sing it over. When would you let me know?